Avui és 1 de març, dia de les Illes Balears, i estem aquí a l'espai de cultura Can Alcover perquè els jubilats de Mallorca comencen la seva vaga de fam en defensa de la llengua. Una vaga de fam per defensar la nostra llengua i cultura dels atacs que diuen estar sofrint per part de l'actual govern. Sí? Sí. Ah, que ho he de fer en castellà. I això? Si sempre ho fem... Ah, que vos han cridat de... Que han cridat descons... Ah, en José Rà. Vale, vale. No, no, si jo ho faig en... Va, lo que me diguin, eh? Vale, vale, ok. Jaume, que ho tornem a repetir, eh? Hoy es día 1 de marzo, día de las Islas Baleares. Això generarà unes molèsties. Si el govern del Partit Popular tria incomplir un de aquests que realment no compreien, no estan d'acord. Però és que si modifiques la llei de funció pública, llavors resultarà que ni tan sols l'administració pública, ni tan sols els municipals, tindran obligació d'entendre el mallorquí, ni el menorquí, ni el vicenc, ni el formenterè. Resulta que la nostra llengua quedarà encara més minoritzada i més atacada. No ha passat mai una política tan dura respecte a la llengua catalana. Què respon, penseu vosaltres? Crec que hi ha un moviment més enfora. Jo crec que la FAES, em torna massa greu anomenar peça, però crec que la FAES, i crec que el discurs i el que pretén el PP a nivell estatal és aquest, és d'aniquilar les llengües, en la qual cosa demostren, de fet, que els qui pensen realment, els qui se creuen que nosaltres no som espanyols són ells. Però si se pensessin que nosaltres som espanyols i que Mallorca és Espanya i que Catalunya és Espanya i que València és Espanya i que Galícia és Espanya, defensarien i estimarien aquestes llengües que realment estan minoritzades i amenaçades. Bueno, aquesta crisi al govern li treu molt de joc, li serveix per aconseguir qualsevol, que un atreviment que no hi ha tingut mai. I jo crec que, a més, en Bolsà utilitza el tema de la llengua com a cortina de fum per dissimular, per amagar la seva incompetència. Llavors, com veus vosaltres, si gent gran, i el seu nivell de conscienciació respecte a aquest tema i tots els altres temes que ara damunt la taula, com ho veus? Volia dir que aquí hi ha els padrins flautes de les veles que han volgut donar molt suport. Nosaltres, la gent gran, els vells, per tradició, ens tenen apretats. Però, de costat, totes les associacions de gent gran que hi ha estan manipulades, van excursions i balls i res més. Està molt bé. Una de les nostres fites és arribar a tenir prou força per poder entrar a participar en tots els drets. Però encara no me sent jubilat. L'altre vista que he estat de jove, segueix sent, i me sent jove, encara no m'he detat, però va, en tot bandos, l'avantatge de la joventut i dels jubilats. La força i el seny.